Hola Lluís, has vist que ens ha arribat Sant Jordi? És com els Reis, però amb llibres. Efectivament, i a més ens han arribat amb llibres d'autors de la comarca, per exemple, o que treballen a la comarca, perquè que precisament jo anava darrere d'ell, de Quim Gibert, que ha estat molts anys relacionat amb Fraga, és una novetat d'enguany. Després ens ha arribat que és una adaptació del gran autor Jesús Moncada de Mequinensa, que són relats breus, crec. Que és l'autor en català més publicat del món, i és aragonès. Fixa't, i és aragonès, perquè després diguen. I per últim un clàssic, que és de Josep Maria Espinàs, que dels seus viatges quan va vindre al Matarranya. I també, mira, ens ha arribat per correu la revista, que no falla mai, de Temps de Franja. Fixa't perquè per dins hi ha el temps d'escola, el suplement groc. Molt bé. I potser, ja els ho enviaré en PDF perquè potser troben alguna sorpresa d'alguna col·laboració que han fet. Jo ja l'he vista, però no diré res. Doncs mira, per Sant Jordi no pot faltar la llegenda de Sant Jordi i mira quin llibre. Quina meravella de llibre. Però és que la sorpresa més gran és que ahir, quan l'ensenyàvem a algun grup d'alumnes, resulta que hi ha un alumne que és amic dels il·lustradors i el tenia a casa i me'l va ensenyar a l'hora i llavors em va parlar molt bé d'aquesta parella que ha fet aquest llibre, que és magnífic. I voldria acabar amb el meu Sant Jordi, que ens fa especial il·lusió. És una compilació coordinada per la Carme Junyent, que tu també la vas conèixer, i tothom que la vam conèixer vam poder gaudir d'aquesta gran dona. Jo en concret vaig estar amb ella un cap de setmana. Tu més que jo. Vam anar de poble en poble per Matarranya presentant els seus llibres. Va ser molt bonic. Ella era filòloga, lingüista, parlava no sé quantes llengües, més de 40, 50, 60, especialista en llengües africanes i també ha fet moltes coses sobre la llengua catalana. I resulta que prové, el seu pare era de Besetes, sí que també tenim arrels aquí a la zona. I aquest en concret és una compilació que parla de gènere, de feminitat, i en concret, a partir d'un conte que es titula T'estimo con la sal, doncs expliquen diferents periodistes, escritores, la relació. He vist que l'ha fet amb una xica eslovena. Sí, exactament. Sí, exacte, la coordinadora, perquè la Carme Junyent ens va deixar farà gairebé un any i aleshores aquest és un llibre pòstum. Jo puc dir, i em fa molta il·lusió, que tinc el privilegi que també vaig col·laborar en un dels seus llibres, en aquell cas la temàtica era sobre el català, i a mi em va demanar que parlara sobre com està el català a Aragó, i també tinc ahí el meu capítol. I falten encara per arribar, que ja estan pagats i demanats, que arribaran a petició dels alumnes, 2 llibres de l'Albert, que del món groc, doncs arribarà el món en blau, i l'últim, que és Ordena el teu caos, de l'Albert Espinosa, a petició dels alumnes, i un altre molt necessari, aquest a petició teua per als alumnes que el necessiten, que és un fonètica. Molt bé, llibre de fonètica de Vicent Saborit. Molt bé. Així que esperem que Sant Jordi també hagi estat molt profitós per tots vosaltres. Gràcies. Adéu.